I arribem al punt horari de les 11 i 6 minutets ara mateix, que ens marca el nostre rellotge, segona hora del matinal Premià Mèdia, parlant com cada dimecres de les escoles. I avui d'un tema interessantíssim que ens explicaran els petits que ja tinc a mi aquí a l'estudi, que és com crear una cooperativa. De moment tenim una noieta que es diu Megan. Molt bon dia, Megan. Hola. Què tal? I tenim el Ryan. Hola, Ryan. Hola, bon dia. Bon dia, que són de l'escola Sant Cristòfol i la classe de la Megan ha creat la cooperativa El Trueno, sí, que té un nom així molt potent, i la del Ryan, Decor Coop, que està molt bé, eh? O sigui, sona molt professional, això. Escolteu, ja sabeu el que és una cooperativa? Sí. Ara sí. Vale, ara sí, eh? Ja abans us sonava el tema o ho havíeu sentit algun cop això de aquest treball en una cooperativa o han muntat una cooperativa, teníeu idea? Jo no. No, no. A veure, comencem per la Megan. La Megan té 10 anys, com hem dit, és alumna del Sant Cristòfol i amb la seva classe han creat El Trueno. Quins van ser els passos a seguir i per què aquest nom? Perquè... A veure, quin... Primer vam anar a Corma, que sí, és una cooperativa que treballa a les plantes. Exacte. I ens va explicar que era una cooperativa. Uh-huh. Després, amb tota la classe, cada persona va escollir un nom i ho vam votar i el nom que va sortir va ser Trueno. Després vam escollir el logo, vam triar l'equip directiu, que són els presidents, el secretari i el tresorer. Després vam elaborar els estatuts i l'acte de Constitució. Això a mi em sona com una cosa molt difícil, eh? No, no, us van explicar, m'imagino, molt bé la vostra professora, és... La Mireia. La Mireia. Us va explicar molt bé què significava cadascuna de les coses, no? La tasca que feia pues, el president, el tresorer, sí, no? I de què s'encarregaven i tot. Molt bé. Escolta, a banda del Trueno hi van haver alguns noms que es quedessin, opcions que quasi guanyen? Sí, una que va ser la segona més votada va ser Creart. Creart. No, espera. Bueno, aquesta va ser una d'elles, no? Craft. O algo així. Quins noms més professionals, sí, eh? Però el Trueno és com molt, molt potent. I després, per al tema de president o presidenta, tresorer, tot això, com ho vau fer? Pues cada un va fer un cartell, els que volien només ser-ho, sí, que havien de posar per què volien ser-ho i algunes coses bones que tinguessin ells per ser-ho. Molt bé. I al final van manera... votar. Vendre's, no? Sí. Com farien, per exemple, ara en les campanyes als polítics, no? Que diuen, pues jo faré això, jo faré l'altre. Sí. Això està molt bé, molt bé. I què més, per exemple? Bueno, és que són moltes coses. Has dit el logo. El logo, això, qui es va encarregar? També va ser un consens? També ho vam votar entre tot a la classe. I van haver-hi moltes propostes de diferents, sí, logos? Perquè, però totes les propostes portaven algú que tenia que veure amb Trueno. Ja. Com era el que va guanyar? Com era aquest dibuix? Era com un mar, sí, amb un... Un llamp. Amb un llamp, sí, i núvols pel cel, i així va guanyar. Clar, molt adient. Va costar molt de triar aquest? No. De seguida ho vau tenir, sí, clar, no? Què va ser el més difícil, Megan, de tot plegat? Què és el que us va costar més? Fer uns portallapissos. Fer uns portallapissos? Sí. Caram, i per què? A veure. Perquè necessitàvem retallar, cartró, després enganxar, pintar de color blanc, i ens va costar molt fer-ho. I quin objectiu tenien aquests portallapissos? Que eren com per l'oficina de la cooperativa? Era el que volíeu vendre? Era o el què? Que volíem vendre. Ah, val, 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 val. I quants heu fet d'aquests? 10. 10. I ho vendreu en el mercat el dijous? Sí. Val, val. A quin preu? A 1,50 € o 1 €. Bueno, està molt bé, no? Sí. Home, per 1 € o 1,50 €, si pots tenir un portallapissos, que xulo, no? Que bé, bueno, els vendreu de seguida, eh?
Vau haver de fer, per exemple, pensar el preu, quantes unitats es podien fer de cada. Escollir una cosa que trobo molt interessant és escollir una ONG i quina és i a què es dedica la que vau triar a vosaltres, que això també és m'imagino, interessant, no? Teniu aquí altres, sí, les xuletes. Molt bé. Quina ONG? Vam escollir la de Agamclat, que és una ONG de malalties del cap i coses així. Sí, per persones amb malalties, sí, mentals. Sí que fa molts anys que existeix a Premià de Mar. Com va ser triar aquesta? Perquè, bueno, coneixeu alguna persona que formés part? No, o... sinó que ens van dir que havíem de presentar a cada persona el que volia que li donguéssim el 20%. I vam buscar algunes coses on volíem donar-li i al final vam votar i aquesta va ser la més votada. Molt bé, perfecte. Hi ha un tema també, la paperassa, no? Quan es crea qualsevol empresa o cooperativa, el fet és, bueno, pues, la burocràcia, no? Papers. Fer una instància per demanar NIF a l'Ajuntament. Déu-n'hi-do. Sí. Va ser molt difícil, això? No. Va ser fàcil? Sí. Que bé, fantàstic. Com ho vau fer? A veure, explica'm el procés. Pues, estàvem tots a la classe i amb la pissarra digital allà en sortia el paper i la presidenta, la secretària i el tresorer sortien per apuntar les coses que havíem d'apuntar, que era d'on érem, quina escola era, quin carrer estava, el nostre telèfon, on, quan ho volíem fer, on ho volíem fer i les coses que volíem demanar. I va resultar fàcil. Sí. Doncs pues me n'alegro moltíssim. Que bé, quina meravella. L'elaboració dels prototips va ser complicada? Alguns més que altres. Clar, això sempre passa, sí, no? Hi havia dubtes en quin fer o... No, què va ser el més difícil? Els portallapisos. Ja, fer-los en si, sí, no? Amb quins materials ho vau fer? Cartró, plàstic... Els portallapisos. Sí. Amb cartró, amb goma eva, amb pintura i amb silicona. Carai. Ho fèieu també amb equip, així, en grup? Sí, amb grups. Molt bé. Això és xulo, no? Treballar, sí, així amb grup. Fer la publicitat del dia del mercat. Tachan! Bueno, això què? Anirem a vendre, sí, a l'1 de juny, sí, de 9 a 12. Molt bé, tres horetes allà al mercat. Sí. I quan s'anireu a vendre-ho? Tots, en teoria anem tots. Tota una classe? Sí. Caram. Home, i si teniu 10 per vendre, això serà pim-pam, eh? Sí. De tres hores us sobraran dues. No només hem fet un prototip, hem fet 5 cada classe. Ah, vale, vale, vale. Molt bé. Bueno, vosaltres, l'Escola Sant Cristòfol, això ho portareu el dijous 1 de juny, que serà la setmana que ve. Sí. Et fa il·lusió, ja? Sí. Sí, no? Perquè és ja, com, no sé, com sortir un dia de festa i ja va, anem de Mercadillo, sí, i a veure què passa amb això. Bueno, Ryan, ara t'ha tocat a tu explicar tot això. Has vist que és molt fàcil, que ella ho ha fet molt bé, tu també ho faràs molt bé. Decor Corp. A veure, explica'm de què és aquesta cooperativa. Hem escollit Decor Corp perquè Decor de decoració i, sí, Corp de cooperativa. Més fàcil impossible. Clar, clar. I quin és, bueno, per exemple, el vostre logo? És com... Tots han sigut quasi el mateix, però hi havia un que era una caixa com... I hem escollit un on posava el nom i ja està decorat amb colorins. I quin era el producte? El producte que hem venut... Un portallapis, marcs de fotos... Caram. Fundes per orilleres o mòbils... Carai, tu! Quina varietat, no? Testos i també vam fer pulseres. Bueno, escolta, per triar, no?, i remenar, està molt bé, això. Escolta, vosaltres, quina cooperativa vau visitar? També Corba? També, la mateixa. Vam anar tot. Vale, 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 vale. Què us va agradar més de la visita a Corma? Era com... Perquè jo l'he visitat també fa anys i a mi em va sobtar lo gran que és allò, que no us sembla des de fora. Què us va agradar més de visitar a Corma? A mi em va agradar com hi havia moltes coses, sí, i també que les professores ens van deixar anar. Com la part aquella era molt gran, sí, ens deixaven anar a alguna part per mirar aquelles plantes.
Us agraden les plantes, els dos? Sí. I les flors? Sí. Sí, no està mal, no? Sí. Què més? Què us va sobtar més de la visita? Les plantes. Les plantes. Alguna varietat en especial? Sí. Jo vaig conèixer moltes plantes. Sí, és que hi ha moltes, eh? Moltíssimes. I fan molt bonic, eh? A casa s'han de tenir plantes. Escolta, escollir l'equip directiu que us representi tot això va ser complicat? No, sol hi havia 4 persones. Només hi havia 4? Un que volia ser tresorer, que era jo. Ah, tu volies... Sí. Va anar amb els quartos, eh? Altra que volia ser el secretari, sí, i dos que volien ser el president, i al final va ser l'altre. Molt bé, molt bé. I per què volia ser tresorer? No sé, perquè m'agrada calcular. Ah, sí? T'agraden les mates? Sí, molt. Oh, que bo! Mira, m'encanta això, eh? Escolta, bueno, va ser molt complicat el tema, per exemple, de preus, d'objectes que volíeu vendre, perquè sí. Déu-n'hi-do les que heu fet, eh? Sí. Això què vol dir? Que teníeu moltes idees o que, bueno, pues que volíeu fer moltes coses diferents? Sí, és que els bots dels prototips estaven molt igualats, molt igualats. Sí, sí, sí. Què era el que va costar més de construir? Crec que els portallapis també. També? Sí. Caram, caram. Però escolta, les fundes per les ulleres, per als llapisos, marcs de fotos, testos... Els materials també eren així, cartró, goma eva i tot això, o no? Els testos eren com una ampolla de plàstic. Mm-hmm. Les fundes eren com estrelletes i... I també aquella cosa que es pot enganxar així, obrir i tancar. Ah, val, molt bé. El tema de la instància a l'Ajuntament, com va anar? Ho vas trobar fàcil, també? Sí, perquè ja sabíem el que volíem. Clar. Ah, és que si saps el que vols, és fàcil, no? Sí. Perfecte. Escolta, i en quant a la publicitat al mercat, el dia de vendre, anireu també el mateix dia, tot igual? Sí, tot igual. Tot igual, tot igual. Et fa molta il·lusió que arribi aquest dia? Sí, perquè volem diners. Oh, home, sí, sí. Els diners és que són molt importants. Clar que sí, tens tota la raó. Escolta, s'han de guanyar diners, si no, sense diners la vida és molt complicada. Perquè eh? Volem anar a l'Isla Fantasia. Ah, perfecte, perfecte. Tu també vols anar a l'Isla Fantasia? Sí. És el que més il·lusió us fa? Sí. Sí? Bueno, bueno. I també, a quina ONG heu triat? Nosaltres, la Sonrisa de Daniela. I a què es dedica aquesta ONG? Sobre el càncer infantil. Ah, ostres, molt interessant. Teníeu moltes propostes? Sí, hi havia molta gent que ha elegit aquella. Ja. La majoria de la classe era sobre el càncer. Ja, ja, ja. I a més el càncer infantil, que quina pena, no? A sobre petits que pateixen aquesta malaltia. Molt bé. Quina part dels diners recollits donareu? Nosaltres, per l'activitat conjunta, el 80% i la ONG el 20%. Molt bé, molt bé. I vosaltres? També. També el mateix, sí. No? Pues em sembla molt bé, la veritat, eh? Us fa més feliços a col·laborar amb aquestes ONGs i pensar... Pues que gràcies al vostre esforç hi ha persones que no passaran tan malament? Sí. Sí. Mm-hmm. Sí. Que bé, que bé. Esteu molt conscienciats, eh? Escolta, i ara de grans, trobeu molt difícil algun dia muntar una cooperativa o participar en una cooperativa? Com veieu el tema de ser emprenedors? Perquè ara ja, d'alguna manera, sou petits emprenedors, poca broma, eh? Tu què penses, Megan? Seria fàcil, però encara costaria una mica fer-ho. Ja, però bueno, el bo de les cooperatives és que coopera molta gent i repartir les tasques ho fa tot més fàcil, no? Sí. Sí, Ryan? Sí. T'agradaria de gran? No sé, per exemple, tu ja has pensat alguna cosa que t'agradés fer de gran quan et dediquis a... d'aquí molts, molts anys quan treballis? Hi ha alguna cosa que et cridi l'atenció? Ser professor. Molt bé. De què? De mates? A que no. Sí? No, tutor, de què? Tutor. Ah, tutor. Però bueno, per ser tutor has de ser professor abans, eh? Sí. Clar. A tu t'agraden els tutors? Per què? Perquè ens expliquen molt bé les coses i... I us ajuden? Sí. Que bé, que bé. I a tu què t'agradaria, Megan? Bueno, jo no ho sé encara, però n'hi ha unes coses que m'agraden, que és com
cosir la roba o Mira. Maquillar i fer ungles. Molt bé. Posar la gent més guapa, sí. Que és molt important, i vestir-se bé. Pues m'encanta. Bueno, pues aquests són el Ryan i la Megan, que han creat aquestes, han ajudat a crear aquestes dues cooperatives. Moltíssimes felicitats. És el projecte que es diu QM de 5è i, escolta, us felicito a vosaltres i a la resta de companys que heu treballat amb això i que tingueu molt èxit el dia 1 de juny. Jo estaria aquí treballant, no podria anar al Mercadillo, però que si no jo us comprava, seguríssim. Fem una petita pausa i tornem de seguida.